Bé, avui us ensenyaré com fer una rosa com aquesta per Sant Jordi amb dos fulls quadrats. Bé, aquest vídeo ja el vaig fer l'any passat, l'únic que tenia problemes amb la memòria a la càmera i al final el vaig gravar tantes vegades i estava tan tallat que el vaig descartar. Bé, som-hi. Tenim dos fulls, utilitzaré aquests que tenen colors diferents a cada cara, així veureu què queda dintre i què queda fora si no teniu papers de color vermell i verd. Doncs bé, per començar agafarem el primer paper amb el que farem la rosa i farem una quadrícula de 8 per 8. Doncs bé, molt senzill. Dobleguem per la meitat. Ara, en la primera meitat, pleguem per la meitat. A la meitat de la dreta fem el mateix. Obrim. Ara aquí ja tenim 4, ja l'hem dividit en 4. A la primera la pleguem sobre si mateix fins a la primera marca. Marquem de dalt a baix. Ara apuntem aquest costat fins a l'última marca. Perfecte. I la primera meitat ja l'hem dividit entre 4. Fem el mateix per l'altre costat. Primera la pleguem sobre si mateixa, a la primera marca. Marquem. I ara aquí no us lieu, posem a la penúltima. I ara anem a plegar les horitzontals. Donem un quart de volta i fem el mateix. Pleguem per la meitat. Ara pleguem cap al centre. Els dos costats. Marquem bé. El paper aquest de margarites acabarà sent una rosa, no? Tranquil. Bé, l'última pleguem cap a si mateix, cap a la primera marca. Molt bé, i ara cap a l'última. Marquem. Donem mitja volta, fem el mateix. Primera sobre si mateixa, a la primera marca. Marquem, i ara cap a la penúltima. Bé, ja tenim la quadrícula de 8 per 8. Ara el que es tracta de fer és reduir la quadrícula de 8 per 8 a una de 7 per 7. Com ho fem? Bé, doncs bé, portem el costat de dalt fins a l'última marca. I marquem aquí. I ara es tracta de, per darrere, obrir aquest costat que teníem marcat. Si hem plegat cap aquí. El mig quadrat el tornem a plegar cap endarrere. Espero que s'entengui. D'acord? Tornem a donar-li la volta cap aquí i ara tenim aquesta ziga-zaga apuntant cap a nosaltres. Doncs bé, ara agafem el costat esquerre i li donem la volta cap a la última marca
i fem el mateix. Primer marquem i ara aquí obrim el mateix cap enrere, mig quadrat. Perfecte. Llavors ens hauria de sortir que tenim 4 sectors de 3 quadrats i mig de costat. Bueno, 3 quadrats de costat no. Bueno, veiem 3 quadradets i mig per costat. Mateixa alçada, tots els 4 són iguals. En canvi, a l'altra banda et queden quadrats diferents. Queden un de 4x4, un de 3x3, un de 3x4 i un altre de 3x4, 4x3. Com ho vulgueu encarar. Doncs bé. Vale, ara aquí que no em liï. Sí, aquí és on no em liï. Com era això? Exacte, vale. Ara aquí, us agafeu el que tenen els costats de 3x3, 3,5 per 3,5, els 4 sectors iguals, mirant a vosaltres, mirant a dalt. I ara es tracta de portar la punta fins aquí, el vermell segurament és millor, perfecte. Aquí on hi ha l'últim quadradet, aquí on intersecten aquestes dues línies, hem de portar la punta des de dalt fins aquí. Perfecte. I ara aquí marcarem les diagonals d'aquests 3 quadrats, dels 3 primers quadrats començar per aquí. Veieu que si ho heu plegat i es noten les marques, aquí veieu que hi ha un primer quadrat, un altre quadrat que quedarà, ara triangles, i hem de marcar aquestes 3 diagonals, 1, 2 i 3. Perfecte. Un quart de volta i repetim el procés a aquesta cantonada fins aquí on intersecten aquest últim plec. I marquem el mateix, 3 diagonals, 1, 2 i 3, fins aquí, no cal marcar-ho tot. Tornem la cantonada de dalt fins aquí on intersecten aquestes dues línies i marquem una diagonal, 2 diagonals i 3 diagonals, els quadradets petits. Molt bé, i ens en falta un aquí. El mateix, la punta fins aquí, una diagonal, 2 diagonals del quadrat petit, no se'ns mogui això, i la tercera diagonal fins aquí. Perfecte, doncs ara aquesta part serà la que va cap a sota. I aquí veieu que aquest quadrat que està... Faig amb el vermell. Aquest quadrat del centre serà la part interior de la rosa. I hem de plegar aquestes diagonals, les hem d'aixecar i se'ns va muntant. Aquest és un pas una miqueta complicat, però no és res complicat, Amb tot el que hem marcat ens hauria d'anar aixecant-se. L'únic que, per fer-ho espectacularment bé, s'haurien d'aixecar les 4 alhora, però els éssers humans encara només tenim 2 mans. Així que, amb una miqueta de destresa, anem aixecant totes aquestes diagonals que s'aniran plegant i encerclant, embolcallant, no encerclant, el quadrat. Bé, us en faig un.
Bé, això haurà de quedar així. I ara hauríem d'aixecar aquest d'aquí i continuar encerclant, embolcallant el quadrat del centre. I ara aquest d'aquí, conservant aquestes diagonals. Ara. Ara sí, faig un tutorial i no em surt bé. Urra, que ja ho tenim, això. Hop. No vull tornar a haver de fer aquest vídeo. No t'he quitat el monyo. De vegades ho he agafat per darrere, m'ha anat més ràpid. O no volia ensenyar així. Bé, ho agafes a darrere, hem de conservar aquest quadrat i hem d'anar plegant totes aquestes ales al voltant. Perfecte. És el truc era aquest, l'únic que no sabia com expressar-me. Bé, fins a aconseguir una forma tal que aquesta. Li donem una miqueta de forma a això. Ui, se m'ha tallat el vídeo. Bé, i ara anem a plegar els pètals enrere. Veieu aquest costat d'aquí que el formen 3 quadrats? El primer arriba fins aquí, el segon fins aquí. 1, 2 i 3. Doncs l'hem de plegar endarrere a la meitat, d'acord? Hem de portar aquest costat d'aquí fins aquí. Amb molt de cura. Perfecte. El pleguem enrere. I ho marquem bé tot això per aquí dintre. Perfecte. Intentem conservar la forma de tot en tot moment. El mateix, aquest d'aquí l'hem de plegar enrere fins a la meitat. Tots aquests doblecs i ziga-zagues que hi ha aquí al mig, que quedin dintre del plec. Així tot conservarà una miqueta millor la forma. Pleguem aquí i marquem. Ui, que se me'n va la càmera això. Perfecte. 1, 2, aquest tercer. Pleguem endarrere. Perfecte. I aquesta última pleguem i ens quedem les ziga-zagues a dintre. I marquem la meitat. Perfecte. Doncs bé, això ja és la rosa. Ara, per obrir els pètals, plegarem dels 4 costats del quadrat, hi ha 4 pètals, dels 4 costats que fa el quadrat, agafarem 1 i mig, i d'aquesta alçada d'aquí, que és d'1 i mig, la dobleguem per la meitat, fins aquí. Traçarem una diagonal de la meitat de l'alçada fins a un costat i mig. Doncs tracem una diagonal. Perfecte. I el tornem a posar al seu lloc. I el mateix amb els altres 3. Des de la meitat fins a la meitat d'aquí.
marcat. Tornem a fer-ho a lloc. Iep, que se'ns ha escapat això d'aquí. Que per sota el fet. Perfecte, aquí, l'altra vegada, des de la meitat d'aquí, tracem la diagonal, marcat, i ens en falta un. Uipa, que no me'l carrego aquí. Un costat i mig, i la meitat de l'alçada. Perfecte, doncs ara ja només queda, per lo que el capullo es refereix, donar-li una miqueta de forma als pètals, corbant-los una miqueta amunt. I el que és el capullo de la rosa, i ja és això. Doncs bé, ara per fer la fulla i la tija, agafem un altre paper d'aquests i el plegarem per la meitat, marcarem bé, el tallarem, epa, epa, no passa res, ara bé, va, no passa res, el tornem a plegar per la meitat i el tornem a tallar. Molt bé, això ens farà de tija. Bé, no, utilitzarem aquest que ens ha quedat això una miqueta més malament. Cap problema. I aquest d'aquí el pleguem per la meitat, hem de fer un quadradet per la fulla. Bé, agafarem aquest quadradet. D'acord? De tot un full utilitzarem una quarta part i això seria una setzena part per fer la fulla. Pleguem per la meitat, tenim un triangle rectangle. Ara, el plegarem enrere sense una mida, sense un angle determinat. Algo així. No té per què tocar la base aquest costat. L'altre costat fem el mateix. Aproximadament. Molt bé. La punta de dalt la tombem cap a baix, també que passi una miqueta i faci solapa amb aquest plec que teníem abans. Simètricament per l'altra banda. Perfecte. I ara farem ziga-zagues, uns plecs, conservant plecs paral·lels respecte a aquest costat d'aquí. Un cap aquí i ara cap a l'altra banda. No ho feu massa estret, que si no us pitjor un lío. I tampoc queda tan bé. Però així uns quants. Número aleatori, no sé, 5 o 6. Ziga-zaga, no les he comptat. Allà vosaltres.
Perfecte. I ara una miqueta perquè quedi ben marcadet. I el despleguem una miqueta i obrim. Patamam. I aquí tenim la fulla ben marcada. Per acabar de perfilar-la, plegarem aquí una miqueta enrere. I el que és la fulla ja és això. Ara, per la tija i muntar-ho, pegar una miqueta els dits, que això és el que més em costa. Bueno, no, si el voleu tot el color blau, començar per la repunta. Podíem la part impresa, si volíeu, si el teníeu. Que no em sortirà. Aquesta és la part més complicada de totes. Vinga. Que no em surt. Ara ja em quedarà tot això ple de baves. Que me cago en Déu. Comença per aquí, no sé. Oi, cago en Déu. Ara, hòstia, m'ha costat. Tonteria aquesta. Perfecte. Anem fent així, petitet. Ui, no. Intenteu fer el més diagonal possible. Així us quedarà una tija ben llarga. I en un moment enganxeu la fulla i continueu cargolant. Déu meu. Ben apretada. Perfecte, ja tenim la tija. La col·loqueu a dintre d'una per aquí darrere i ja està. I aquí us queda una rosa pel dia de Sant Jordi. Potser una punteta de celo. Us acabarà de tindre la aguantada. Apa! Bon Sant Jordi!